Bé, per Calcina Carrer és un orgull donar inici en aquesta col·laboració amb l'Uni Girona. Nosaltres estem molt compromesos amb el territori, volem mostrar el nostre suport en aquest sentit i també, i de forma molt especial i personal, a tot l'esport femení, que creiem que ha d'anar evolucionant i ha d'anar-se posant més a la part amb el masculí. Ja us sorprendrem, farem un concurs de tiro, masculines... Ala, que guai! Una molt xula també. D'entrada donar la benvinguda a Calcina Carrer. Per nosaltres és important que les empreses de Girona, del territori, recolzin el bàsquet femení i ens fa molta il·lusió aquesta col·laboració, i més quan la seva responsable és una dona, que això reforça una mica el fet de que la dona s'està empoderant i està agafant força dintre de, no tan sols a l'esport, sinó també en el món de l'empresa, i donar la benvinguda de nou. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, gràcies. L'experiència, no? Poder l'experiència.